Moltes gràcies, senyor alcalde. Creu vostè, senyor Folgado, que pot tenir cristianofòbia una persona que va rebre el reconeixement per part del president de Càritas Diocesana l'altre dia als Premis 20 de febrer? És que no el creu ningú. I mire, vostè parla de cultura i en aquesta exposició jo també estava i estaré en tot allò que estiga relacionat amb la cultura. Igual que organitza des de la Regidoria de Cultura concerts a la Capella del Crist. I continuaré fent-ho perquè jo dono suport a la cultura. Igual que vaig a la llum de les imatges, que per cert hem demanat ja fa diverses setmanes que se convoqui d'urgència perquè està també vinculada a la trama Gürtel i vostès no la convoquen, perquè sí anem allà on hi ha cultura. I per tant no es creu absolutament ningú. Poden fer tota la demagògia que vulguin, però nosaltres ahir no entrarem. Nosaltres volem una educació perquè després un arriba a regidor i li hagin d'explicar què és allò del torn de paraula i callar. Nosaltres volem una educació de qualitat perquè després un arriba a regidor i li hagin d'explicar el que és la democràcia i haver de callar quan altres parlen. Nosaltres volem una educació de qualitat i laica perquè després, quan un arriba a regidor, no li hagin de demostrar ni ensenyar què és la pluralitat. I nosaltres volem una educació de qualitat, laica i en valencià, perquè ningú tinga que explicar-li, quan un és regidor, el respecte a les diferències. I és ahí on ens trobaran. Iniciativa és un partit que està basat en l'esquerra, en l'ecologisme i en el valencianisme. I ahí dins també apostem per el laïcisme democràtic, que no és altra cosa que cadascú crega en allò que considera que ha de creure, però que després, en els espais comuns on ens trobem gent creient, gent que no ho és, gent que no ho té clar, gent que creu en altres déus, tots ens puguem sentir còmodes i en el suport de l'Estat. I això a vostès sembla que els moleste. Vostès continuen en un discurs nacional-catolicista potenciant només una part. I Vila-real és una ciutat plural i sense cap dubte tindrà el suport... No és una ciutat plural, senyora Delas? Ah, no té la paraula, és que no té la paraula, és que no... Lo de les preguntes retòriques també són importants en la d'escola pública i de qualitat. Ahí s'explica. Pregunta retòrica, quan ho pregunta sense esperar resposta, però no passa res. I nosaltres respectarem a les majories, sí, respectarem a les majories, però també a les minories. I això és el que a vostès els molesta, que n'hi hagi una Vila-real per a totes i per a tots. Demanaria al senyor alcalde que retire la paraula cabut de l'acte. Vull dir, és que així al final ja arribem als límits on l'educació... I per això vota que no, perquè no té educació, senyor Tomàs. I estic ja molt fart. Muy bien. Veus? Ale, veus? Ja sap fer. Sap dir hasta i tu menos. Vull dir, ja està content. Ai, senyor Tomàs, si poguérem parlar de radicalismes, com hi seríem. Però no ho faré. No, vostè no tremola mai. I això ensenya molt de vostè, que vostè no tremole mai. Mire, jo entenc que vostès estan nerviosos perquè en els 10 minuts de recés han descobert que el senyor Bárcenas li han retirat el passaport, que li han descobert 34 milions d'euros més en Suïssa, que el vostre partit allà on mires n'hi ha corrupció. Esteu nerviosos, ho entenc, però com a mínim tingueu la dignitat de callar i escoltar. Perquè jo no m'he ficat en ningú, no m'he ficat en ningú que vaig a una processó o a missa i demana el mateix respecte. I si no me'l tenen, li fan molt poc de favor a la gent cristiana, a la gent que respecta els que van i els que no van. I sens dubte, això al carrer se veu, perquè l'educació fa les persones i alguns no en tenen cap.